Cada cop més, doncs, la ciutadania, les persones, s'impliquen més en temes de salut. Per exemple, conèixer la seva pròpia malaltia i com autocurar-se. Avui anem a parlar del programa Pacients Experts de Catalunya. Com ho tenim tot preparat? Doncs, comencem. La participació ciutadana està esdevenint una realitat cada vegada més propera als sistemes de salut. Ens trobem en un context social on els ciutadans pacients cada dia tenen més accés a la informació i una major capacitat de decidir per ells mateixos. Aquesta realitat està canviant la relació entre els professionals sanitaris i els pacients. El rol del pacient ha deixat de ser passiu per passar a participar de forma activa en la presa de decisions sobre la seva salut i la seva malaltia. És en aquest context d'autocura del pacient on es situa el programa Pacient Expert Catalunya, una iniciativa que forma part del Programa de Prevenció i Atenció a la Cronicitat de Catalunya. I per parlar del tema d'avui ens acompanya l'Assumpció González, que és cap de programa Pacient Expert de Catalunya, Programa de Prevenció i Atenció a la Cronicitat de Catalunya del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. La Maria José Cortés, que és metgessa observadora del Consorci Sanitari de Terrassa. La Montse Sumsi, que és pacient experta en insuficiència cardíaca. Aleix Pons, pacient expert en tractament anticoagulant oral anomenat TAU. I tots dos formen part de grups del Consorci Sanitari de Terrassa. El grup que ens acompanya avui, l'associació que ve de públic, és l'associació de gent Can Roca, que la segona part ens explicaran perquè ja han fet 40 anys de moltes activitats i, com no, sempre fomentant l'envelliment actiu. Assumpció, el programa va sorgir, va iniciar-se el 2006, ja fa 10 anys, però d'on va sorgir tota aquesta gran idea d'aquest programa d'autoajuda? Pues aquest programa va néixer dintre del marc d'un programa que estàvem duent a terme a la ciutat de Barcelona sobre com gestionar les malalties cròniques. Dintre d'aquest marc vam veure la necessitat de com implicàvem a la persona en el seu procés assistencial, perquè els metges i les infermeres sabem molt d'aquella persona, però qui millor que la persona per saber com em trobo, com estic, què he de fer i què faig. Llavors, davant d'aquesta situació vam estar cercant informació de diferents països que estaven duent a terme, com va ser el model de Stanford, com va ser el model del National Health Service, però una cosa que a mi em va portar a plantejar-me que teníem que fer alguna cosa en aquesta línia, algun programa, però adaptat a la realitat de casa nostra, va ser el coneixement durant molt temps de la realitat catalana en quant a salut i a la sanitat. I en aquest marc és quan em vaig donar compte, i parlant-ho amb els meus caps en aquell moment, que realment podíem fer un programa d'aquestes característiques que diem d'atenció comunitària, d'aprenentatge entre persones que estan passant per la mateixa situació, que vam dir, escolta'm, els catalans no som americans ni som pas anglesos. Per tant, teníem que fer un programa que s'adaptés a la realitat de casa nostra. Una mica més a mida, no? De les necessitats d'aquí. Dius també que en aquests 10 anys, que per mi és un goig poder estar avui aquí i fer aquesta primera entrevista amb tu, Jordi, ostres, que bé, dels 10 anys, 10 anys. Si hagués sabut, hauria portat un pastís ara. Ostres, bueno. Hem recorregut amb tots els companys, perquè hi ha molta gent que està darrere d'aquí, més de 900, de molts professionals que estan darrere, més de 350.000 quilòmetres. Déu-n'hi-do. De Catalunya, amunt i avall, a tots els equips d'atenció primària i a prop de la gent, tant dels pacients, gràcies perquè la vostra acció voluntària i altruista de fer de pacients experts d'aquests grups ens ajuda i molt. El dia a dia, eh? El dia a dia. Sí, sí. I gràcies també als professionals, metges i infermeres, perquè com a observadors ens estan ajudant que aquest programa tiri endavant. Però el verdader tot és poder també conèixer la gent que estem a el que diem l'administració o a l'entorn de la gestió, què passa en el dia a dia, per saber quan, com i de quina manera podem posar un programa en marxa d'aquestes característiques. Aquest programa, com deies, té molt a veure amb el pacient expert, però expliquem quina és la definició. A veure, que quedi clar, què és pacient expert? Bueno, aquí en tenim dos. Que després ens explicaran què viuen i què senten. Què viuen i com ho senten. Potser és una persona que és capaç d'autocuidar-se, que identifica
què li passa amb la seva malaltia, que tot que a vegades no ho té ben identificat ho acaba identificant, i bé, que sap fer un bon compliment dels medicaments que ha de prendre, de la dieta que ha de fer, de l'alimentació, i per mi el més important, que a vegades és el que ens falta als professionals, jo dic com a professional que sóc infermera, ho dic, és com gestionar l'impacte físic, emocional i social de la malaltia. Jo puc donar molts consells, però no tinc la malaltia. I aquest impacte de com em veuran els meus veïns, com m'entendrà la meva família, el només que tinc, ells, això, com l'entorn sol ho sap aquella persona, o com tindré la meva relació de parella amb l'altra persona. A més ens ho explicaran això, perquè és molt important que ens ho expliquin ells, però tu sí que ens pots explicar quins són els objectius del programa Pacient Expert. Els objectius principals del programa Pacient Expert és un i principal, que la persona prengui consciència de la malaltia que té i que la malaltia és de la persona i que nosaltres els professionals estem per ajudar-lo, per acompanyar-lo. Però al final qui millor es cuida és ell. I l'altre, coneixements, implicació, millora dels hàbits i estils de vida, millora de la qualitat de vida, tot el tema de l'autocura, potenciar l'autocura, millorar l'adherència als tractaments, tant als medicaments com a l'alimentació, a l'exercici físic, que és molt important. I finalment, quan una persona fa tot, pren consciència i evoluciona millor, te'n dones compte com utilitza millor els serveis, perquè sap els serveis de salut, perquè sap quan ha d'anar al metge i de quina manera i com actuar, i també sap quan identificar en quin moment aquell moment de la seva malaltia no està anant pel camí que té que anar. I sap adreçar-se al metge i a la infermera de l'atenció primària a demanar-li què ha de fer. Consell, i evitar que a vegades anar a un servei d'urgències, quan igual si ho identifiques abans, no cal anar-hi, i pots anar al teu metge de capçalera i a la teva infermera, que els tens més a prop, i és un servei de proximitat. Parlant de proximitat, aquells professionals són molt importants, i la doctora, ets observadora del programa aquest. Quina és la teva funció, què és el que fas? Perquè jo sé que estàs una miqueta a l'ombra, però observant què està passant, no? Bueno, nosaltres el que fem és, primer fem la selecció d'aquells pacients que participaran del projecte. Com els seleccioneu? Com els seleccioneu, aquests pacients? Bueno, el que fem és que passem... Tenim un llistat de tots els pacients que tenen la malaltia o el tractament que han de fer segons el que farem. Segons el CAP, es fa un projecte. Nosaltres, per exemple, el CAP es fem en diabetes. Altres fan en EPOC, insuficiència cardíaca, el TAU, el que és el síndrome. Doncs el que fem és passem a cada professional un llistat amb els pacients que tenen, que són aptes per entrar al projecte, i fem una primera tria. Aquells pacients que tenen pitjor consciència de la seva malaltia o pitjor control, i són els candidats que nosaltres volem. I una vegada tenim aquests candidats, es fa una primera reunió informativa perquè ells puguin decidir si volen entrar o no volen entrar en aquest projecte. Això és lliure i voluntari, clar. És una cosa totalment voluntària. Nosaltres els hi podem proposar, però si ells no volen participar, fins aquí hem arribat. Per res, perquè ha de ser una cosa que vinguin de gust i amb ganes d'aprendre i de millorar la seva autocura, no?, que dèiem. Aleshores, un cop tenim el grup format, que som entre 10 o 12 persones com a mort, perquè si no el grup costa més de tirar endavant, doncs el que fem és agafem el pacient expert i el citem amb nosaltres, tant infermeria com amb el metge, i el que fem amb uns powerpoints que tenim, que ja se'ns passen, i que ja estan... Feu unes sessions, no? I fem unes sessions. El que fem és donar-los una miqueta de formació al pacient expert perquè sàpiga de què s'ha de parlar, del tema de la dieta, del tema de l'exercici, del control de la malaltia, una sèrie de temes que anirem fent al llarg de totes les sessions. I això quedem amb ell perquè pugui preparar-s'ho, perquè ens pugui dir quins dubtes té, que nosaltres els puguem solucionar,
i després que pugui compartir amb la resta de companys que seran companys, no? Clar. Durant unes quantes setmanes. Clar, aquí Montse, el que queda clar, el territori de Terrassa, s'ha fet, per exemple, la insuficiència cardíaca, sí. I tu estàs dintre d'aquest grup. Tu com valores estar dintre com a pacient expert? Perquè és una responsabilitat, però també una motivació, Montse. Sí, o sigui, a mi em va anar molt bé perquè jo desconeixia molt la meva malaltia, i aleshores, quan m'ho van proposar, doncs, esclar, a mi em va interessar de seguida. Llavors, esclar, a part d'aprofundir amb mi mateixa, doncs també trobes que hi ha molta gent que també té la mateixa malaltia que tu, i llavors doncs, ho comparteixes amb totes aquestes sessions, no? Uh-huh. I la informació doncs, que tu els hi vas donant, la informació que tu reps dels altres, clar, perquè també t'expliquen moltes coses. És com donar i rebre, no? Sí. Donar i rebre. Sí, sí. Clar. I bé, vull dir... Tu tens una bona valoració, no estàs contenta d'haver format, perquè suposo que tu et sents com, ostres, no estic sola, hi ha altra gent que ho té, i a més tu dones la teva experiència també, no? Sí, clar, sí, clar. Sí. Vull dir, jo el que trobo interessant d'aquests grups precisament és això, perquè també trobes amb gent que dintre de la insuficiència cardíaca hi ha moltes insuficiències diferents, mm-hmm. i jo en el nostre grup, doncs, cada un patia d'una manera, no? Sí, sí. Però en canvi allà ho poses tot en comú perquè també tens molts punts en comú, no? Com són l'alimentació, com són la medicació, com són fer exercici, com són les teves limitacions... Clar. En fi, vull dir que això doncs és molt interessant. Molt bé. Suposo que l'Eix tu també ho has trobat molt interessant, perquè jo només veure't aquesta cara tan eixerida és perquè et va bé, està claríssim. Com ho has viscut? Com ho vius? Com et sents? Bé, molt bé. Ha sigut una experiència molt interessant. Molt participativa, la gent que ha format part del grup doncs, ha sigut una gent que ha participat molt, que molt bé, vull dir que tothom ha explicat lliurement... Voluntàriament, que dèiem abans, no? Sí, clar. Han explicat lliurement les seves opinions, les seves experiències, i crec que s'ha format un equip molt cohesionat i que ha funcionat, vaja. Clar, perquè aquí a l'Eix, Montse, quan vosaltres arribeu al metge, al professional, i us diuen que teniu la malaltia, què passa, Aleix, pel teu cap, pel teu cor, pel teu sentiment? El primer moment t'espantes, no? El primer moment et quedes sobtat i dius, bueno, i ara què? Tu quan que tenies un trombo a la cama, no? Un trombo a la cama dreta, sí, per sort, per sota del genoll, i es va quedar allà, no va tirar amunt. Clar. Però clar, surts ja que amb la medicació, primer a urgències doncs, et posen heparina, però després ja et donen la pauta del Sintron. Has d'anar fent les analítiques cada 3, 4, 5 setmanes per saber el nivell que estàs. I clar, bueno, això comences i penses, bueno, i ara què? No? I ara què, no? Com t'afectarà això en la vida personal, professional, de totes maneres? No? Clar, Montse, tu també vas dir, i ara què? Com ho vas portar tot això? Com ho vas administrar a nivell emocional? Bueno, jo va ser diferent perquè jo, quan a mi em van proposar de fer de pacient expert de la insuficiència cardíaca, doncs jo no era molt conscient de que tenia una insuficiència cardíaca. Jo havia patit una altra malaltia que m'havien tractat durant un any amb quimio, etc. Allò es va resoldre i em van dir que ha quedat el cor afectat. Jo em vaig quedar, doncs, que per mi el gros era l'altre, no? I és clar, quan em van trucar i em van dir, vols fer això perquè tu ets una pacient d'insuficiència cardíaca, jo vaig pensar, no t'ho ha dit ningú, que tens insuficiència cardíaca. Clar. Sabia que el cor no funcionava, el tenia però tocat, però sí, no que tenia això. Clar. És clar, llavors doncs, em va agradar moltíssim fer tot el programa, perquè és clar, vaig conèixer la meva, bueno, aquesta enfermetat, no? Aquí, com cuidar-me, com, en fi. Clar, aquí l'important és això, de saber quines limitacions, quina problemàtica tens, sí, i l'autocura. Nosaltres hem anat al carrer a preguntar, aviam, què en pensa la gent de l'autocura, bé, què ens han dit? Sí, m'encantaria. Suposo que seria més barat. Si la malaltia és una malaltia que necessita, requereix els termes mèdics que tots coneixem com a medicina tradicional, suposo que has d'anar a hospitals. Ara, depèn què, jo hi crec molt amb l'autocura. Sí, l'autocura, doncs, és saber gestionar tu mateix la teva malaltia sense haver d'estar, passar-te mitja vida a l'hospital, doncs jo sí, la veritat és que sí. És una manera també de col·laborar amb la meva autocuració o automillor estar, per tant, jo crec que seria molt interessant que algú m'ensenyés. Siempre sería bueno que nos ayudaran, ¿no?, a paliar esas enfermedades. Uh-huh. Qualsevol opció que et permeti estar millor o que et pugui curar, ja sigui l'autocura o qualsevol cosa,
jo estaria oberta a que m'ho expliquessin per saber totes les meves possibles opcions i, per tant, saber què és el que puc fer. Home, esclar que sí, si l'autocura fos una cosa millor, doncs esclar que sí. Tot sigui per curar-se, per posar-nos bé. Siempre que me pueda autocurar yo solo, pues estás en condiciones físicas y mentales para autocurarte, sí. Aquesta opció, jo crec que haurem d'aclarir un tema. Hi ha molta gent que, evidentment, tothom diria és per millorar, sí, però hi ha casos que no és per curar-se, sinó per tenir una millor qualitat de vida, no? Exacte, i jo penso que aquí hi ha un tema que m'agradaria dir. Moltes vegades, sovint, les malalties cròniques, que tothom pensa que no, són estigmatitzants. A ningú li agrada que sàpiguen que té una malaltia i que és crònica. Jo penso que un dels objectius primordials del programa, un és que genera aquesta socialització de la malaltia crònica. I un dels trets diferencials que m'agradaria dir respecte als altres programes de pacient expert que hi ha, o pacients actius, o altres que hi ha a nivell d'altres autonomies, que es diferencia el programa Pacient Expert Catalunya, és que es du a terme en un entorn de la comunitat on està l'equip d'atenció primària i on totes les persones que hi van viuen en el mateix entorn. Per tant, és el tema més important és que estem transformant i ens hem donat compte amb el pas del temps que el programa Pacient Expert Catalunya s'ha transformat en un actiu de la comunitat i que els pacients que denominem experts s'han transformat en un agent d'aquesta comunitat. Clar, i a més, que treballa conjuntament amb els professionals i allí on els professionals no estem 24 hores o anem pel carrer a tot cada dia o cada hora, ells sí que van i es troben al pa, al forn, a la porta de l'escola, com et trobes. I això comparteixen i ho viuen amb una normalitat. I això, Jordi, és molt bo, perquè això és el que ajuda la verdadera... Aquesta normalitat. Aquí el que és important, Assumpció, és aquesta normalitat i que cada professional fa la seva feina, perquè la doctora, clar, atendrà en la seva consulta i dirà una sèrie de problemàtiques que allà és aquesta la feina. Però, clar, la malaltia no només és la consulta, és cada dia, cada moment, 365 dies. O sigui que també és important la consulta que vinguin a aquests problemes, no? Això sí que s'explica en les seves experiències i com portar les coses, però clar, hi ha coses que no es poden fer, que s'han de fer dintre de la consulta, els canvis de medicació, moltes coses que han de continuar perquè ells no poden veure que allò és un problema nou. Sí, sí, sí. Clar, i derivat de la... També, Assumpció, és que diem que aquí hi ha una avaluació. Exacte, però a mi m'agradaria aclarir un aspecte clau aquí, de dir, escolta'm, nosaltres quan parlem d'un pacient que li denominem pacient expert, no estem parlant en cap moment de que sigui el substitut del metge i de la infermera, en cap moment, dels professionals, ni que faci de professor. Sinó, la finalitat és que hi hagi un intercanvi de coneixements i experiències entre persones que estan passant per la mateixa situació i que aquesta persona que hem preparat i que prèviament s'ha seleccionat sigui el que fa de conductor moderador, com tu ens estàs fent ara, Jordi, d'aquests coneixements i experiències, compartir-los per millorar la convivència i la qualitat de vida d'aquella persona. Aquest és un tema important, perquè no es doni a confusió de pensar que ell l'estem transformant en un substitut. No, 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 en cap moment. I moltes vegades això és un tema emocional, Montse, no? Són les emocions, us pugueu entendre quan parleu, no? Sí, clar. Sí, nosaltres, o sigui, el grup nostre, ens sembla que ells també, vull dir, sempre hem estat així amb una rotllana. Vull dir, no hem estat mai... Jo aquí i els altres allà. Tots amb rotllana, no? Compartint. Amb rotllana, vull dir que érem tots iguals. Jo era el que portava la sessió, però tots érem iguals. Sí, sí, sí. Era això. I llavors, doncs, esclar, es va arribar a parlar moltíssim, vull dir, esclar, cada sessió era un tema diferent, doncs si parlàvem de l'alimentació, tothom deia la seva sobre com ho veia, els seus problemes, els seus d'això, quan era la medicació, doncs així, i sempre vam estar així. I la veritat és que, vull dir, no sé, jo crec que va ser molt enriquidor per tots, per tothom. Jo suposo que també, Aleix, el que és bo és poder-ne parlar de les coses, no? Que t'escoltin i poder compartir això, no?
Sí, sí, vull dir, el que no pots fer és quedar-t'ho a dintre i no treure-ho, no? Clar. I tu has fet servir fa una estona una paraula estigmatització, diguem, sí, clar. Sí, sí. Primer, d'entrada, dius, bueno, què tinc i què em passa i com, a partir d'ara què? Com ho gestiono, tot això, no? Com es gestiona? Clar, clar. Aquí és important. Com ho haig de viure, com... I després, perquè a les persones, potser també ens pensem que només ens passen les coses a nosaltres. Quan estàs en un grup t'adones de que no només et passa a tu, que els passa a molts almenys, altres. Almenys, almenys, amb aquell grup d'allà li passa. Sí, sí, està clar. Almenys, sí, sí. I que potser n'hi ha que doncs, estan pitjor que tu, no? Clar, doncs, evidentment. Vull dir que... evidentment. Aquí és un jo també, quines són les malalties més freqüents que es poden treballar? A veure, les malalties més freqüents, nosaltres vam començar per la insuficiència cardíaca, després va vindre el tractament anticoagulant oral, després va vindre el tema del de la malaltia de la bronquitis crònica coneguda per tothom, després la diabetes, després la deshabituació tabàquica, que també està tenint prou èxit, després l'ansietat, la depressió, l'obesitat, el tema de la malaltia de Chagas, que és una malaltia que ve d'altres països, però que està també amb la país, amb la comunitat llatinoamericana i que ara l'OMS està interessada amb aquest, amb el programa aquest, la fibromiàlgia, o sigui, a poc a poc hem anat introduint noves malalties. Sí que m'agradaria deixar un aspecte clar, també per la gent que ens està escoltant, que en aquests grups, abans de començar en aquesta sessió informativa que ens parlava la doctora, les persones que es comprometen a participar omplen dos qüestionaris, un d'hores de que es comprometen a venir al grup i un altre, per mi, molt important per la gent que ens escolta, que és el de l'acceptació de les normes de grup. I una dels que afirmen tant els professionals que fan d'observadors com que els que existien. I un dels aspectes claus és que és el respecte, la confidencialitat, la participació, etc. És a dir, de lo que es parli allí dintre, de temes personals... A dintre queda. A dintre queda. De la malaltia podem parlar tots, però dels temes personals allí queden. Us puc dir que en aquests 10 anys, gràcies a Déu, no hem tingut cap sorpresa, perquè la gent sap molt bé que això ha de quedar allí dintre. Clar, jo suposo que vosaltres, en aquest grup, el que diu l'Assumpció, clar, aquí parleu de la malaltia i poden sortir altres temes, perquè estem tocant temes molt sensibles, molt emocionals, no? Sí, però llavors és el que diu ella. Clar. Vull dir, això, d'entrada, ja quan s'explica la dinàmica del grup, ja s'explica tot això. Clar. Llavors, potser per això també la gent parla, perquè sap que la cosa quedarà allà dintre. I llavors, bueno, tens l'oportunitat d'aquell dia, doncs, de poder treure-lo de dintre, no? Clar, clar. Això no és com es deia abans, això no és un safareig. No, la gent va dir que sigui, no. Després un ja comentant a tot arreu. Si no, la gent a l'eix no ho diria res. Exacte, no, la gent... Per dir, és important tant la confidencialitat com el respecte. Vull dir. I la responsabilitat també d'anar a aquestes sessions, que tens la responsabilitat. No sé, saps què? És que ara en un videobusonari també s'ha de ser responsable i per això signeu aquesta mena d'acords. I després un altre tema molt important que vull deixar aquí clar és que el programa Pacient Expert Catalunya és complementari dels grups d'educació sanitària que fan els professionals dintre dels centres de salut. Per què? Perquè els grups d'educació sanitària els imparteix un professional i és una informació més avançada del que podria fer un pacient. Per què? Perquè també un altre tema molt important, un motiu d'exclusió de ser pacient expert és ser professional de la salut. Per què? Perquè no parlaríem com a pacient. Clar. Sinó parlaria com a professional amb la malaltia. Clar, clar. I això també és important, dir-ho que és complementari, que ningú es pensi que per això es deixa de fer els grups d'educació sanitària. Clar, perquè l'important aquí seria la finalitat. Ara estem a punt d'acabar la primera part i la gent que ens vegi avui estem parlant del programa Pacient Expert Catalunya. La finalitat seria millorar la comprensió de la malaltia crònica per part dels pacients. Sí. No? Acceptació i entendre-ho. Tinc aquesta malaltia, prendre consciència d'això. Què puc fer, com ho puc fer, bàsicament a l'eix perquè continua la vida. Exacte. I hem de seguir vivint, no sé, ostres, ara tinc aquest problema, ara què faig? No, es continua vivint. Has de continuar vivint, has de continuar treballant, has de continuar fent una vida normal. Clar, perquè és que la pots fer
No pots fer. Montse, que es pot fer una vida normal. Sí, i tant. Perquè hi ha molta gent que ens veu i diu, ostres, a mi ara si em diuen que tinc diabetis, o que tinc ansietat, o que tinc altres problemes, sí, que tenim un problema, però l'acceptació i saber com afrontar-lo és la millor, no, Montse? Sí, i tant. Clar. I tant que sí. Galés, que sí? I tant. Vosaltres sou molt actius, a part d'anar a aquests llocs com a expert, què feu? A la vida diària, al dia a dia. Al dia a dia. Sí, perquè també és important, això. Bueno, jo tinc nets per cuidar. Fas d'àvia? Sí, que faig d'àvia, que m'ho passo molt bé. A banda, tinc altres aficions, com el patchwork, també m'agrada molt, molt cosir. Bé. També m'agrada molt el tema de les plantes aromàtiques molt i tot aquest tema. M'agrada molt anar d'excursió. Anar... Clar, o sigui, no dediqueu tot el temps aquí, sinó que teniu vida. Sí, clar. Vida. Sí. Aleix, què fas tu? Dintre de les limitacions ens fem el que podem. Clar. No, jo he estat treballant fins fa poc i bé, i ara estic en una sèrie d'activitats culturals, socials, ciutadanes de la ciutat... Estàs implicat i útil i actiu. Molt bé, s'ha de ser actiu. En el nostre programa sempre parlem de l'envelliment actiu. Pots tenir una malaltia, però si l'assumeixes i tens les eines, pots tirar endavant per tindre un bon envelliment actiu. Fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans. Per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Avui al programa La nit dels savis estem parlant del programa Pacient Expert de Catalunya. Ens acompanya l'associació Can Roca d'aquí Terrassa i justament la Dolors doncs, no té un dubte, sinó té com un agraïment. Dolors. Doncs sí, doncs jo... Costa el micro, que et sentim bé aquí. Doncs jo m'ha fet impressió perquè no tenia nocions d'aquest programa que feien. Aquesta gent que es dediquen, bueno, comparteixen els seus coneixements i la veritat és admirable, eh? Vull dir, jo s'admiro perquè no tenia gens d'idea d'això. Clar, és que l'important, Dolors, que es faci aquest programa, que es tiri endavant, però tot també que es faci difusió, com el programa que tenim avui. Perquè si no hagués sigut per aquesta difusió, molta informació no la tindríem. A tu t'agradaria, en el cas, encara que no sigui, fer l'autocura, quan arribi un moment que tinguessis una malaltia que t'expliquessin això? I tant, per descomptat que sí. Trobo que ha de ser bé molta ajuda i, a més, trobar-te amb gent que comparteixes les malalties. Clar. Vull dir, ha de ser estupendo, eh? Estupendo. Esperem que no hi hagi una malaltia. No, però vale? Bueno, mai se sap. Anem a passar. Enrique, ets el president de l'associació de Can Roca. 40 anys. 40 anys. Home, ja suposo que no fa 40 anys que ets el president, no? No. Jo... Clar. Yo llevo ahora 3 años. 3 años. 3 años. O sea, pasa que 40 años, de todas maneras, llevo trabajando en el Casal unos 8 o 9 años. Sí. Desde el 2006, estamos en el 16, 10 años. Ah, molt bé. Mira, justament com el programa, Assumpció, veus? Sí. Igual que el programa, 10 anys. Sí, sí. Avui tenen que haver portat un gran pastís. Vale, digue'm. Bueno, pues normalmente pues allí se hace todo tipo de actividades, sí. ¿No? Se hacen sevillanas, se hace baile en línea, palvo, mandalas, de todo. Ah. Gimnasia, country, o sea, desde por la mañana, desde las 10 de la mañana que se abre, que empiezan las actividades, hasta las 7 de la tarde, las 7 y media, que termina, o sea, que somos unos 600 socios. ¿600 unos socios? Unos 600 personas que usan el casal, más o menos, durante todo el día. O sea que hay movimiento, ¿eh? Y ha habido movimiento al cap de semana pasado. Porque veo celebrar los 40 años, ¿no? 40 años. Bueno, hicimos la celebración el lunes. Empecemos con las sevillanas por la tarde, por la mañana deporte. Ajá. La petanca, villas,
¿Cómo se llama? Que no me acuerdo ahora. El Rumi. El Rumi. Que son para... Sí. Eso, el porras, domino, o sea, ajedrez, billar, o sea, se hace de todo. Por la mañana hacíamos deporte, sí, y por la tarde pues había actividades. El lunes sevillanas, el martes hubo coro ruciero y la coral, miércoles hubo unas habaneras, fue la entrega de, también de diplomas, uh-huh, a las personas mayores de 90 años. Que hay algunas, sí? No muchas, però hi ha algunes. I dintre de poc serà de 100, ja veuràs, perquè sí, sí, cada vegada la gent va sumant més. I el viernes hicimos una comida en el centro cultural, en el, uh-huh, en el cultural, que se llama el restaurante, sí, el restaurant del Risto, cultural, sí. Hicimos una comida allí en homenaje a todas las personas mayores. Uh-huh. Y el sábado hicimos show, bueno, no sé si sabes lo que es. No, hombre, bueno, sé que es un show, pero no me atrevo, bueno, no me atrevo a dir-ho, però a veure com ho expliquis. Bueno, no sé. Nosotros cantamos en playback, ¿sí? Hacemos playback de varios cantantes, hacemos un... ¿Qué son varios cantantes? A ver, sí, o sea, ¿quién? ¿De quién? O sea, cada uno canta uno diferente. De los que vemos aquí, habemos varios que actuamos en el playback. ¿Tú actuaste? Yo sí. ¿Y qué vas a cantar? Yo he cantado por el José Luis Rodríguez el Puma. Ah, el Puma, bueno. Que hace tiempo que no se oye, ¿no? Bueno, pues yo hice el papel de él. Ah, muy bien. ¿Ho va a hacer bien o no, el Puma? Sí, molt bé. Home, ara no li diré que ho faci perquè quedaria malament, però sí. No, però tenemos bastante éxito, ¿eh? Sí, o sea, vamos, sí, por todo Cataluña, recorremos todo Cataluña, de casal en casal. Programa, com el programa de Pacient Expert per tota Catalunya. Sí, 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 no, corremos todo Cataluña. Parece que no tenemos ni un punto que no hayamos estado. Ajá. Bueno, hemos estado hasta de vacaciones en Peñíscola, y un día decimos en el hotel de, sí, de hacer un pequeño... Y tuvimos show, tres días. Dos días hicimos yo allá. Trajeron gente de otro hotel y todo para que no nos pasáramos nosotros. Sí. Con autocares trajeron la gente donde estábamos nosotros para, ajá, que actuáramos allá. Y muy, sí, bien, ¿eh? Sí, sí, sí. Muy bien. No, lo hacemos bastante bien. Bueno, no bastante bien, ya lo veis ya. Y eso fue el sábado, ¿no? Y el domingo allá para acabar, y ¿qué? Y el domingo, pues, sardanas y, sí, para sí, acabar ya la fiesta, ¿no? Home, menys mal que no va durar una setmana, perquè si no aquí, déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Sí, no, hi ha activitat. L'important és para això, todo. L'important és això, que la gent gran, l'envelliment actiu i que no pareu, ¿eh? No. Que ja heu treballat tota la vida i ara el que toca passar-ho bé. Bueno, por lo menos lo intentamos. No, intenteu i ho aconseguiu, ¿eh? Ho aconseguiu. Ya ves que normalmente todos somos mayores. Sí, sí. No. La pinta que tienen... Home, ja ve que todos son de la tercera juventud. Vale. Perfecte, Enrique, li pots passar a la Mireia, que la tinc a darrere? Mireia, jo sé que tu estàs amb el programa Pacient Expert d'aquí a Terrassa. Quina és la teva funció? Què és el que fas, Mireia? Bé, jo sóc infermera del Consorci, estic al Capsant Llàtzer i estic... He estat precisament als dos grups, el de l'Aleix i el de la Montse, com a observadora. I què has observat? A mi m'agrada moltíssim, perquè penso que n'aprenem molt, n'aprenen ells i n'aprenem nosaltres. Perquè et dones compte que sovint... O sigui, nosaltres estem al darrere, sí, de tot, anem de carrer, evidentment, i ells s'obliden d'entrada ja de que estem allí. I llavors fa de que expliquin ben bé el que senten a tots els nivells. Llavors, què passa? Que et dones compte que a vegades el llenguatge que fas servir no arriba ben bé a on hauria d'arribar. Clar, això és molt important. Mira, em va perfecte, Mireia, que em diguis tot això, perquè ara, de tot el programa que tenim parlant, del programa Pacient Expert Catalunya, hem fet un petit resum amb una sèrie de persones que anirà molt bé. Es una herramienta muy buena para poder enseñar a las personas con enfermedades crónicas a que conozcan mejor su enfermedad, la enfermedad que padecen. Una apertura hacia nuevas metodologías en el tratamiento de las enfermedades crónicas. Didáctico. Participación grupal y comunitaria, en estado puro. Todos hemos aprendido, ha sido como un juego en el que todos ganábamos. Si sé contra qué lucho, tengo muchas posibilidades de ganar. Un ayudar para ayudarnos. He tenido un experto que, en fin, me he visto reflejado en él. Conocer a una serie de gente que está como yo y hemos podido conversar sobre este tema de esta enfermedad. Yo he aprendido a entender mejor mi corazón. La experiencia de iniciar casi partiendo de cero un programa en el que nuestra área de influencia estaba muy poco conocido representó un reto para mí. Para mí ha significado hacer enfermería de una manera diferente. Los profesionales sanitarios
Cada vez somos más conscientes que para el control de las enfermedades crónicas es necesaria la implicación del paciente. Me ha ayudado a entender esta nueva forma de ver la educación sanitaria como una forma de compartir conocimientos. Participación ha estado sobre todo dirigida en aquellos aspectos más de estilos de vida, de calidad de vida. Me he sentido incluso arropado y aliviado y para soportar lo que llevo en mi enfermedad, ¿no? He podido transmitir a mis compañeros de insuficiencia cardíaca todo lo que a mí me habían enseñado. Veo que esto es mucho más positivo. Ellos entienden mejor, construyen su propia vida a través de esta enfermedad y son ellos los que realmente conocen. Molt bé, doncs aquí hem tingut aquestes impressions que són molt vàlides perquè són reals. Maria José, com a doctora, què t'ha canviat com a persona i com a professional? Bueno, pues com a professional, quan tens un pacient davant, tu expliques el que t'han explicat a tu, el que és la malaltia, però no esperes. Esperes que ells t'entenguin i que t'assumeixin tot allò que tu els estàs explicant. Però no els preguntes mai ni com te sents, ni què penses tu, com ho veus, què pensa el teu voltant. Això ho deixes al costat, no? Tu tens un temps i vas allà a soltar el teu discurs, clar, no? Clar. Deixar anar. I ara doncs, veus que realment pots explicar les coses d'una altra forma, des del seu punt de vista, no tan culpabilitzant el pacient perquè no fa bé les coses, sinó explicant-li i que t'expliqui ell com ho fa perquè tu li puguis ajudar una miqueta a com canviar allò que no està fent bé, però sempre des de la part positiva, vale? I fent participatiu al pacient. És que és important això, la paraula és participativa, entendre, donar i rebre. Vosaltres, Montse, què els hi expliqueu? Perquè tinguem una miqueta, hem parlat més de tot el que feu, però casos, per exemple, d'alimentació, suposo, el tema de la medicació, no? Explicau tot això. Sí, sí. Sí, sí, perquè cada sessió es toca un tema diferent. Llavors, bueno, dos temes doncs, són aquests i n'hi ha d'altres. No? Com quins serien, per exemple, l'exercici físic? També l'exercici físic, sí. Sí. Després es parla també molt de la comunicació amb els altres, amb la família, amb la també, família, la relació, no? Que tenen. Bueno, no sé. Perquè aquí, a la vista més important, quan a tu et diuen que tens una malaltia, a la teva parella, al teu entorn, als teus fills, també hi ha un canvi aquí. O sigui, tu tens la malaltia, però a l'entorn també ha de saber-ho i també potser hi ha un canvi, no? Sí, sí, és qüestió d'assumir-ho i és qüestió de fer les coses com s'han de fer. Clar. En el cas del Sintron, doncs has de prendre la medicació en un horari determinat, cada dia no et pots deixar de prendre, o has de fer-ho separat del menjar, tant del dinar, del berenar, com del sopar. Ho has de fer, Sí, perquè m'havies comentat abans que fins i tot una persona t'havia dit és que jo m'ho prenc quan m'ho diu la meva dona. Sí. No? Sí. I la seva dona és doctora, potser? No, no, no. No, no. Clar, clar, si és doctora, bueno, no anem malament. Clar, llavors vosaltres diu, no, que aneu equivocats, ha d'haver una rigorositat per exactament, la medicació. Exactament, sí, sí. I s'ha de prendre separat d'altres medicaments, no sí, es pot sí. barrejar amb la medicació. Molt bé. S'ha d'anar amb cura amb l'alimentació, o sigui, es pot menjar de quasi tot, però... amb mesura, no fer excessos. Clar. Igual que també el tema, doncs, si vols beure una mica de vi en un menjar o vols fer una celebració un dissabte, un diumenge familiar, el que sigui, doncs ho pots fer, però sempre amb mesura. Sempre amb mesura. Sempre amb mesura. La paraula mesura és important. Montse, anaves a dir? Sí, jo anava a dir que jo no sé amb altres malalties, jo per la meva, de que potser hauríem de saber implicar una miqueta més en els familiars. Molt bé, em sembla que això. Perquè, esclar, hi ha gent d'insuficiència cardíaca doncs, que poden fer una vida molt normal, però n'hi ha que cada vegada poden fer menys coses. I no sé si la gent que té al costat es pensen que fan comèdia. No fan comèdia, és que no poden, perquè s'ofeguen. I llavors jo penso que potser s'hauria de també... No sé, eh? Aquí, igual, la funció del que està dient, podríem treure el programa familiar expert, no? Home, per entendre el familiar concretament. Mira, aquest és el punt que jo penso que és aquí, quan els observadors que estan, que això és la gran diferència amb un grup d'ajuda mútua, perquè primer amb un grup d'ajuda mútua la persona és la teva experiència sense una preparació prèvia i sense uns professionals que t'observen, en aquest cas és l'experiència després d'un procés de formació,
Aquest és un dels temes que sempre parlem amb els professionals que fan d'observadors, la importància de quan ells se'n donen compte com a observadors de poder muntar una sessió amb posterioritat, perquè ells mentre està la sessió no poden intervenir, amb posterioritat per la família, per explicar-los què vol dir aquella malaltia. Perquè entre el que no vol explicar el que té, el que no té consciència del que té i el que té al costat no vol entendre el que té, aquí no anem enlloc. Llavors, aquest punt és aquell que els professionals, les infermeres, que penso que tenen un paper molt important en l'atenció comunitària i que poden jugar aquest paper d'estar en els casals, en les associacions, d'anar a explicar als familiars i poder fer xerrades sobre el que és aquestes malalties i com evolucionen i com poden afectar la família. Informació i formació. Exacte, jo penso que és aquest el tema. Hem de trencar aquestes barreres. Això i estàs, estàs donant una idea important, que això vagi directament als llocs on hi ha associacions, entitats de gent gran, no perquè no el tinguin, sinó per si el tenen, com fer-ho. Exacte, i després un altre tema important és que precisament un altre dels aspectes claus del programa és que en la mesura del possible no es fa mai dintre del centre de salut. Ho fem en un centre de la comunitat. Per què? Perquè després aquella gent es queda a la seva comunitat i no fem allò de i per, cada setmana vindre a la sessió. Perquè clar, no ho hem dit, però són 9 setmanes durant un 2 mesos i mig aproximadament, una sessió per setmana. Clar. Si tu aquestes 9 setmanes les fas en el casal, que ja m'han donat una idea, per als del Cap Rambla, en l'associació d'ells, i els hi deixen a l'espai i ho poden fer, tu estàs fent en un entorn una salut comunitària dintre de la comunitat, implicant a la comunitat. Que això és un dels aspectes clau que des del Departament de Salut també s'està apoyant molt tot el tema de la importància dels actius de la comunitat. Sí, perquè el que deia al principi, cada vegada la comunitat, les persones, s'impliquen més en tot el tema més social i molt més participatiu. Aleix, tu creus que penseu que és la informació que donen els professionals arriben als usuaris? A vegades el llenguatge dels professionals és una mica complicat i llavors ens costa d'entendre. Costa d'entendre. I en canvi aquí en les sessions aquestes tothom ho diu a la seva manera, al seu llenguatge, i ens ho anem explicant, ens ho anem parlant. I queda molt més entenedor i sabeu de què parlem i sabeu què heu d'afrontar i com treballar-ho. Assumpció, el que és important, quins són els elements claus del canvi que porta el programa Pacient Expert? Doncs mira, jo els definiria en 3 blocs. Primer, pel pacient, donar-se en compte, prendre consciència de la malaltia que té, que el tema d'autocuidar-se és responsabilitat d'ell, entendre i comprendre el que li passa i millorar la seva qualitat de vida i fer un canvi d'hàbits. Pels professionals, donant-se en compte de que les persones tenen una capacitació i els pacients saben i tenen capacitats per desenvolupar, que el llenguatge nostre ha de ser més proper, més entenedor, més adaptat a les persones i a la persona que tenim davant. És allò que estem parlant cada dia més, de que hem de fer una atenció personalitzada, perquè cada persona és un món, i la malaltia, no tothom té tothom té diabetes, però la meva diabetes i la d'ell és diferent, perquè jo la vic d'una manera i ell la veu d'una altra, com ens adaptem, i donar-se en compte de que han de canviar la forma de passar visita i de que hem d'anar cap a la presa de decisions, a mi m'agrada dir, no compartida, m'agrada dir acompanyada. Acompanyada. Per què? Perquè la decisió final la prendré jo com a persona. Això és molt important el que dius, però a més hi ha i el sistema sanitari. I el sistema sanitari, passar d'un model paternalista a un model deliberatiu... Això què, costa o què? Com a professionals? Doncs com a professionals una miqueta, però ja, déu-n'hi-do el que hem avançat. 10 anys, no? Déu-n'hi-do. Donar-se en compte que un pacient informat i compromès fa un millor ús dels serveis de salut, del canvi, com hem vist amb els resultats obtinguts, perquè hi ha una avaluació qualitativa i quantitativa, de veure com disminueixen
les visites al metge i a la infermera de primària, les urgències i els ingressos, per descompensació, perquè la gent entén, pren consciència i es cuida molt més, i veure com aquests resultats, quan els comparem amb altres països que estan portant programes com el nostre, estem al mateix nivell. I és important avaluar, perquè si no, la societat també tindria dret a dir per què fem un programa d'aquestes característiques si no hi ha uns resultats a darrere que refrendin que realment un programa d'aquestes característiques funciona. Hi ha un altre punt que també és important, que és l'autoestima. Sí. L'autoestima perquè dius, bueno, tinc aquesta malaltia, afrontar-la, portar-la, i llavors tens aquesta autoestima. Com per això us he preguntat que vosaltres feu activitats, teneu la malaltia, la porteu, però us l'emporteu tot arreu, perquè és molt fàcil portar-la. També, Assumpció, el tema de parlar d'actuacions, perquè els resultats és important, que dir, ah, això funciona, i a més, on s'està aplicant? Quants professionals, més o menys, en aquests 10 anys? En aquests 10 anys, ara estem, jo de les dades que teníem fins a finals del 2015, estàvem parlant de 5.000, 669, però jo ara ja hem superat els 6.000. Diu una cosa molt clara, quan tu comences va creixent poc a poc, però ara estem observant com el creixement de nombre de pacients que s'incorporen a programa cada any, estem parlant d'uns 1.100 a 1.500 cada any nous, amb les diferents que van entrant amb els diferents grups. D'aquests que diem el que és un pacient expert són uns 300 i pico, perquè hi ha persona que ha fet més d'un grup i que farà més d'un grup. O sigui, quan tens format un no vol dir que sol fa d'aquell grup, em fa del mateix grup per a altres persones. De professionals n'hi ha... Quasi mil observadors, entre metges, infermeres, metges, treballadors socials. Jo aquí també vull abogar perquè els administratius de la salut també s'han incorporat en ajudar-nos per entrar a les enquestes dintre dels sistemes d'informació, perquè ho poden fer, perquè són les enquestes, no les dades clíniques, que evidentment això ho han de fer els professionals de la salut, i 500 i pico grups ja de les diferents malalties, i un tema molt important, més del 70% dels equips d'atenció primària de Catalunya, de tots els proveïdors, estan fent grups de programa. Quatre hospitals, unitats hospitalàries, han fet el programa. El Consorci Sanitari de Terrassa. Exacte, i el centre... un centre de salut mental que ha fet la prova pilot amb el tema de depressió. Jo penso que això és important. I a més m'agradaria dir també un aspecte molt important. Quan nosaltres vam començar fa el 2006, el programa es deia programa Institut, Pacient Expert Institut Català de la Salut. En el Pla de Salut 2011, i perquè teníem dades que demostraven els beneficis del programa, vam dir... va ser escollit com un dels 32 projectes estratègics del Pla de Salut de Catalunya. I el fet important va ser que ens vam donar compte, i això m'entendràs tu que ets del món de la comunicació, que era important que si volíem que tots els proveïdors de Catalunya s'hi posessin, havíem de canviar el nom. I tenia que passar a dir-se Programa Pacient Expert Catalunya. Perquè és de Catalunya. Perquè és de Catalunya i és de tots, tant d'ells... com de tots els que estem implicats. Parlant de tots, anem a nosaltres a l'espai sempre de la Nit dels Savis. Recomanem, perquè sempre és important l'oci i la cultura, i veiem aquesta setmana cap on anem a parar. Doncs aquesta setmana ens anem al Museu de la Ciència i la Tècnica d'aquí a Terrassa, perquè el Google Art Project és un projecte que trobem a tot el món i podem veure aquest edifici que és tan impressionant. Trobarem 200 objectes de col·leccions i una visita virtual al museu. Mitjançant aquestes estratègies podem veure 12 museus catalans, molt fàcil, entreu al Google i podeu gaudir d'aquesta diversitat. I també cal dir que la Televisió de Catalunya va instal·lar una nova càmera del temps en aquest museu. O sigui que de tant en tant tota Catalunya podrà veure Terrassa gràcies a aquesta càmera situada al nostre museu d'aquí a Terrassa. I el que es ve per acabar, m'agradaria que cadascú
tragués una petita conclusió del que ha sigut per vosaltres i és el tema del pacient expert. Tu quina conclusió trauries? Animaries la gent que s'hi apuntés, no? I tant. És una participació molt interessant, molt enriquidora. La gent doncs, ve, explica... Crec que se'n treuen uns profits tant per part d'ells com per part dels professionals que estan allà observant com dels que hem fet de pacient expert. Sí. Montse. No, bàsicament el que acaba de dir ell, que ja ho hem comentat. Que és tu molt... també ja suposo que deus esperar el dia d'anar-hi, no? També bueno, jo m'ho preparava molt, eh? Jo, sí. Esclar, com que ho desconeixia tant, vaig buscar molta informació, amb la part de la que ja em donaven quan em van preparant a mi, no? Sí. I sí, doncs esclar, va ser molt per mi va ser molt interessant, jo crec que pel grup que vam estar junts, doncs també. Clar, sí, Maria José, tu veus com a professional que això s'ha d'anar incrementant, no? S'ha d'anar ampliant. Això s'ha d'anar. El tema de conclusions, però ampliem. I tant, s'ha d'anar ampliant. A més, per mi personalment ha sigut una experiència única. Sí, he canviat coses que abans feia d'una forma i que veig que ara els meus pacients tenen una millor atenció i són més participatius i bueno, decideixen ells què volen fer amb la seva pròpia malaltia. I això és, bueno, per mi és bàsic. Molt bé. És bàsic el dret a decidir amb la salut, no? I tant. I tant. I jo penso que per fer un bon dret a decidir sobre la teva salut, un dels temes molt importants que per mi seria la clau del programa és prendre consciència del que tinc i que jo sóc responsable de mi mateix. Afrontar-ho, tirar-ho endavant i lluitar perquè la vida és molt maca i que els anys van sumant i les experiències també. I tant. La setmana que ve, parlarem de centres de dia. Què és un centre de dia? Què van a fer els usuaris? Què fan? Quins serveis tenen? Com sempre, ja ho sabeu, aquí la nit dels savis, formació, informació i sobretot amb l'objectiu l'envelliment actiu. Com cada divendres, us esperem aquí al vostre programa. Gràcies. Tan important per a la teva salut com ella ho és per tu.